El record i l'exemple d'Albert López, més conegut pels seus amics com a Fari, continua ben viu entre aquells que el van conèixer. La seva lluita contra el càncer, que se'l van portar fa poc més d'un any, continua endavant amb força amb el seu projecte personal, Vivir a Contracorriente. Aquest dilluns, el club on es va formar com a jugador i persona i d'on són una bona part dels seus millors amics, el balonmano granollers, va voler retre-li homenatge posant el seu nom a la nova sala de musculació i rehabilitació del Palau d'Esports. Molta il·lusió li faria, però home, pensa que ell venia d'un club molt petit i arribar aquí i ell volia ser el més gran, el millor, guanyar-ho tot i tenir-ho tot, i és molt difícil. I clar, veure això seria per ell el millor. Òbviament són bones sensacions perquè reconforta saber que tot i que ja fa poc més d'un any que va marxar, el sentiment i la idea de Vivir a Contracorriente i la visió que tothom tenia d'ell encara segueix present. Va ser un acte sobri, carregat d'emoció, on tant els jugadors del primer equip de Carlos Viver com els del Primera Nacional de Sergio Pozo, directius, l'alcalde Josep Mayoral i la família van recordar la figura d'Albert López i l'exemple de superació que sempre va donar aquells que el van conèixer. Ja et dic jo que era la persona més alegre i més feliç que jo havia conegut mai, fins a un punt de fins i tot sabent el que tenia, ell perquè sabia el que tenia, no demostrava una altra cosa que no fos felicitat i sempre estava ben tothom, sempre, bueno, era una magnífica persona, realment, sí. Què penses que diria? Fliparia, riuria com sempre feia i fliparia, sí, sí, demanaria gràcies, realment demanaria gràcies també per això. L'Albert va jugar en les categories inferiors del club, convertint-se en un jugador apreciat pels entrenadors i estimat pels seus companys. Precisament, el seu és l'exemple clar del treball que realitza el club balonmano granollers amb la Pedrera. Home, l'Albert pensa que veníem d'un poblet de Girona i no coneixia ningú, coneixia algun nen, però molt poquets. Però clar, l'entrenador i el que és la formació aquí del club, el primer que té en compte és fer pinya i fer amics i fer, clar, i formar un equip. Si no formes un equip, ai, què és això? Això és la vida. Si no tens un equip a la vida, no tens res. La nova sala de musculació i rehabilitació del club porta des d'avui el nom d'Albert López. Una nova sala reformada perquè els esportistes del balonmano granollers puguin realitzar el seu treball físic amb garanties i les millors condicions. La samarreta de l'Albert estarà penjada com a record de la seva lluita. Una croada contra el càncer que no s'ha acabat i que continuen els seus familiars. La pàgina web de Vivir a Contracorriente continuarà oberta i en breu s'estrenarà un llargmetratge amb els últims dies de la vida de l'Albert. Un lluitador que va marxar amb un munt de projectes al cap. Ell volia fer una espècie de, o sigui, d'una associació per ajudar gent com nosaltres, no? Que són gent normal i que tens unes carències, tens una malaltia i això, i ell volia fer això. Llavors ara sortirà la pel·lícula i la pàgina està oberta fins que jo aconsegueixi, pues, això, crear algo, el que puguem. La figura d'Albert López quedarà per sempre lligada amb el balonmano granollers i els valors que ambdós representen. Lluita, sacrifici, esforç, però per sobre de tot, alegria i coratge davant les dificultats.